Algun cop has tirat aliments? Sí, quan se m'han caducat o se m'han fet malbé. Sí. Sí, sí que n'he tirat. Sí. Quins aliments tu tens essencials a casa teva? El menjar, com per exemple el peix, la carn, i el beure com l'aigua. Doncs patates, ous, llet... Què passaria si tu no tinguessis aquests aliments? Buscaria la vida o moriria. I doncs, per què els tires? Doncs perquè penso que a l'estar caducats doncs, no seran saludables. Perquè no vigilem el que